Bon dia. Us porto la salutació de la Núria Vidal de Llobatera, que no és aquí, el que havia previst que prengués la paraula ara, perquè ha tornat malalta d'un viatge i està, no pot venir amb nosaltres. Dir-vos que la primera vegada que el moviment ecologista va actuar en política als Països Catalans va ser a través de Josep Vicent Marquès amb una candidatura popular al País Valencià. I el Josep Vicent Marquès va fer un lema que és quasi la bandera del nostre moviment: persones lliures en una terra habitable. Per què? Perquè entenem que l'ecologisme és l'humanisme del nostre temps i el pensament aquest ecològic és un pensament crític que impugna tant el capitalisme com tota forma autoritària de govern. És un moviment que necessita una democràcia que no existeix, que és la democràcia ambiental. Un denominador comú de tots els conflictes, si fixem en tots aquests conflictes, el de la Costa Brava, la lluita per tancar la incineradora, la lluita per tancar les centrals nuclears, totes aquestes mobilitzacions tenen un denominador comú, que és la vulneració greu dels drets democràtics de la població. A vegades és el dret d'informació, a vegades el dret d'expressió, però molt sovint tenen un denominador comú. En tots podem observar la manca d'aquesta democràcia ambiental. Per tant, quan es parla d'una Constitució per Catalunya, es parla d'incorporar el dret a un medi ambient sa com un dret fonamental. Que el preàmbul constitucional figuri el criteri de precaució, el de prevenció i sobretot el de responsabilitat ambiental. I que la Constitució ha de considerar l'aigua, el sol i l'atmosfera com un bé públic, com un bé comú que no pot ser vulnerat ni destruït sense oposició. Tot això no ha estat escrit a laboratoris, no ha estat escrit als departaments d'universitats, ha estat escrit a la mobilització popular creant les noves cultures, la nova cultura de l'aigua en el riu Ebre, la nova cultura del territori, la nova cultura del litoral, la nova cultura del paisatge i la nova cultura de l'energia i del consum. Totes aquestes cultures han d'incorporar-se a la Constitució si volem que sigui una Constitució arrelada al nostre país i a la nostra terra. Catalunya té un metabolisme malalt. Necessita urani d'Àfrica i d'Austràlia. Necessita petroli de lluny. Necessita carbó. Necessita tots els recursos. I en canvi el sol i el vent estan molt abandonats quan són els recursos. I per tant, a l'hora de plantejar-se una transició energètica, no únicament han de ser energies renovables, sinó han de ser controlades per la comunitat i per l'economia social i per l'economia comunitària. Necessitem una sobirania alimentària, necessitem una sobirania energètica, necessitem la transició ecològica, i tot això sols és possible amb la lluita popular. El passat 5 de juny, amb motiu del Dia Mundial del Medi Ambient, Ecologistes de Catalunya va interrompre l'acte oficial al Palau de la Generalitat. D'una manera intel·ligent, el Torrà va parar els Mossos i de Paisà que hi havien i els va dir que els volia escoltar. I ens va prometre que en 15 dies, han passat mesos i encara no ens han cridat, parlarien perquè el nostre país necessita un departament de medi ambient. Perquè nosaltres pensem que la terra que tenim necessita de tenir-ne cura. Per això nosaltres diem: visca la terra, mori el mal govern!